Hola a tots, benvinguts al Bombo i Caixa. El nostre convidat, a través de la seva música, viatja per l'univers i l'ànima humana. Els que us agrada el rap català, segur que el coneixeu. Avui, al Bombo i Caixa, No Drama. Em bec aigua calenta amb una mica d'herba a trossos perquè em torni l'escalfor als ossos. Els acúfens es confonen amb l'extractor, però jo evito pensar-hi per instint protector. Surto del cotxe amb una armilla reflectant i em poso al mig de l'autopista cantant. Els cotxes passen a un pam mentre entono melodies de Bibi R&B. He deixat el meu motor a ralentí. Demostro valentia i ment serena perquè una moto va directe cap a mi però no m'ho condit fins que frena. Comencen a sonar sirenes i em sento Ulisses. Les persones agafen actitud espantadissa. Recordo converses que vaig tenir amb una guineu blanca. Ens trobàvem de Bé, nit un Bombo i Caixa més, una entrevista més. Acabem d'escoltar No Mantra, un tema de No Drama produït per HR3, i avui estem aquí amb No Drama per parlar del seu últim treball, Romanesco, i de moltes coses més. Hola, Ricard, com estàs? Hola, què tal? Com esteu? Benvingut al Bombo i Caixa. Una de les primeres coses que volíem comentar, a la introducció ho dèiem, no? Que ets una figura reconeguda i rellevant en el panorama del rap català, i una de les coses que creiem que ho ha fet és la teva continuïtat i el fet de que hagis publicat música de manera constant durant molts anys. De fet, a les teves esquenes, si no m'equivoco, hi ha 8 treballs publicats. Sí, com a mínim, 8 treballs, entre maquetes, EPs i tot això se sumarien 8, més o menys. I una cosa que et volíem comentar precisament és això. Com portes les crisis artístiques i si entens sovint? Perquè ens dona la sensació que no entens. No, la veritat és que no moltes, com a mínim no m'hi he trobat gaire fins al moment, també perquè no em poso exigències creatives a nivell del que la gent esperi de mi. Per mi, fins ara, la música, com a mínim, ha sigut un recurs que he fet servir per buidar-me i per transmetre i canalitzar tot allò que em passa per dins. Per tant, com que no li dec res a ningú, he continuat fent música perquè m'ha sortit. No m'ho he plantejat gaire, la veritat. I recordes algun moment en què diguis porto 2 mesos i no em surt una lletra, no trobo inspiració per escriure? Hi ha algun moment així que ho recordis? Doncs mira, en recordo un de molt recent. Quan vaig acabar d'estudiar a l'Institut del Teatre havia de fer un treball final i el que em vaig proposar va ser que en el treball fes un monòleg en què portés les lletres de No Drama, l'univers de No Drama, a l'escenari teatral. I em vaig plantejar de fer-ho com a monòleg, és a dir, sense bases. I em vaig intentar posar a escriure sense bases i per primera vegada en més de 10-15 anys em vaig trobar en blanc, completament. Després vaig haver de trucar a l'Asra i necessito bases, si no, no puc escriure. Allà va ser el primer blanc, crisi artística, sí. De fet, has dit un dels noms propis que han acompanyat la teva carrera durant aquests últims anys. El seu nom és HR3, que és el productor que t'ha acompanyat en la majoria de treballs últimament. Recordo que fa temps ens vam trobar i em vas comentar que havies trobat un productor amb qui t'entenies molt bé. Com va sorgir aquesta amistat o aquest col·laborar amb ell i com va ser això d'aquest fletxazo en el moment de conèixer-vos? Ell va ser el que va arribar a mi. Ell em va dir que li agradava la meva música i em va dir que tenia ganes de fer un remix d'una cançó meva, de Punts de Llum, i li vaig passar la capella perquè el pogués fer. Em va passar el remix i em va explotar el cap. Em vaig dir, ostres, aquest univers d'instrumentals que té aquest tio a dintre és espectacular. I des d'aquell moment vaig veure un amor a primera oïda, sens dubte. De fet, es nota que això va ser així perquè ja heu fet 2 àlbums junts. Avui parlarem sobretot de Romanesco, que l'heu publicat aquest any, que és un EP de 5 temes, però el 2021 ja vau publicar Fases nodars de 9 temes. Per tant, a part d'aquest amor a primera oïda, com deies tu, hi ha hagut una continuació, no? I anem a fer coses junts que s'ha materialitzat en aquest sentit. Absolutament. Jo és que fins ara, encara que pugui sonar una mica negatiu o el que sigui, havia fet música amb el que tenia a l'abast, que pot ser millor o pitjor, però era el que hi havia.
Per tant, no sempre rapejava a sobre de les instrumentals que jo hauria somiat tenir. Era una mica les que jo em feia al principi de la meva carrera, les que em feien, però m'havia d'adaptar jo a les instrumentals. I amb l'Asra, per primera vegada, vaig començar a rapejar o a cantar sobre el que realment sempre hauria somiat tenir. I era espectacular. Tenia una persona al costat que m'entenia i que em permetia canalitzar allò que tenia dintre de manera superorgànica. És molt dir. A mi m'agradaria saber, de normal, quan treballes amb ell, què és primer? Que et dona ell la instrumental i a partir d'allà crees? O és que tu tens una lletra i tu li comentes per on vols que vagi i ell et posa la instrumental a aquesta lletra? Normalment treballem de dues maneres amb ell. A vegades pot passar que jo tinc una inquietud en què normalment no tinc les lletres escrites abans de la base. Però unes premisses. Exacte. Tinc ganes de, per exemple, crear sobre d'una base que sigui superespecial, espaial, o tinc ganes de crear sobre una base molt fosca. Doncs li demano aquest encàrrec, d'alguna manera, i ell, amb la seva creativitat, tira. O a vegades ell em diu, mira, tenia això, el tinter, el traster, i t'ho passo i a veure si t'inspira. Guai. Treballem d'aquestes dues maneres, com a mínim fins ara. Molt bé. Jo crec que els que portem anys escoltant-te notem que hi ha hagut aquesta connexió perquè es veu, en romanesco i en fases nodals també ja es veia, que us heu trobat en aquest sentit. Per altra banda, una cosa que també et volíem comentar i que també ens interessa és que últimament veiem que estàs combinant els recitals de poesia, per entendre'ns, i els concerts. I una cosa que vas comentar, crec, per Twitter fa un temps que ens va semblar bastant interessant és que t'havies sentit més valorat o que havien valorat més les teves lletres en el món de la poesia. És així? Amb matisos, però va per aquí. Sí, jo sempre penso que al final en el joc del rap o en qualsevol tipus de joc, si tu jugues en una taula, doncs rebràs uns resultats, però si jugues en una altra, en rebràs uns altres, perquè allà les teves jugades es valoraran de manera diferent. I jo em vaig trobar per primera vegada en la meva carrera actuant al Poesia i Més, un festival de poesia, on hi havia Enric Casasses, on hi havia Maria Sevilla, i quan vaig acabar l'actuació vaig rebre un mail d'un senyor que havia vingut a veure la meva actuació i em lloava una referència a un poema de no sé què. I dic, hòstia, això no m'havia passat mai. És com, moltes vegades rapejava i sí, veia la gent movent el cap i tal, però no sabia fins a quin punt allò estava calant de veritat. O es rebia el que jo volia que es rebés, no? I em vaig trobar aquesta diferència i va ser interessant, com a mínim. En el món del rap, per tant, en certa manera t'has sentit incomprès, no? A veure, jo sempre he jugat o m'he trobat que jugava amb el paper del bitxo raro, de la persona que està outside, un outsider, i sí, és divertit, està bé, però hi ha moments en què et sents una mica sol, no ens enganyem. He jugat el paper que ha jugat l'Elfo Omega en el rap espanyol durant molt temps, fa gràcia, però al final també dius, hòstia, també tinc ganes de que em deixin de dir un tio particular i comencin a entendre el que dic, no? Bueno, i que et diguin, vols venir a aquest festival o vols venir, no? Exacte. Perquè t'entenguin i et valorin, sí. etc. Ho comentàvem fora micros. El que fas en aquests recitals de poesia seria slam poetry, tu m'has dit que no, que seria spoken words? Bueno, en realitat spoken word és el gènere que engloba l'slam poetry. Slam poetry és una cosa molt més concreta que es fa en festivals més concrets i que té unes normes a seguir, i el gènere de l'spoken word és el que es va crear als suburbis dels Estats Units, que té les cadències del rap i el que coneixem dintre del món del hip-hop, però passat en un format a capella. I és una cosa que he provat, m'hi sento còmode i és interessant. I la teva idea a partir d'ara és combinar concerts com a tal i recitals de poesia? Sí, tornant al que deia de la metàfora de les taules de joc, hi ha vegades que em sento més còmode o que crec que encaixa més l'spoken word i altres encaixa més un concert de rap. Clar, depenent del lloc, de l'ambient, etc. no? I quan escrius o quan has escrit... Bueno, el tema és, escrius poesia? Com a tal, no, és el que et vaig dir. Em vaig trobar en blanc perquè no sabia com encarar un full en blanc sense una base que em marqués una cadència. I no és que estigui 100% lligat a la base, diguéssim que a vegades anem de formes paral·leles, avancem de formes paral·leles, i em trobo que tenia unes frases escrites al bloc de notes del mòbil i després les encaixo en un beat. O sigui que realment no depenc de la base. Però com a mínim em serveix de matalàs, em serveix de llit i em permet tirar. A més, jo crec que les teves lletres, que en altres casos potser no passa,
es poden deslligar de la base i poden tenir com molt de sentit i molt de contingut a part, que això no passa amb la majoria d'artistes. Entenc que tu també a l'hora d'anar a aquests festivals o a aquests recitals n'eres conscient, no? Que deslligant-ho de la base allò podia tenir contingut i podia tenir suc, que en altres casos potser no és així. Clar, diguéssim que les lletres, els continguts, els missatges calen d'una manera diferent en el públic. Hi ha una mena de silenci que es crea, una tensió que està completament focalitzada en l'artista, que potser en concerts de rap no ho havia begut tant, no ho havia viscut tant per al format mateix. No estic renegant de res, sinó que dic que en un recital de poesia, ostres, es crea una atenció espectacular. Això està poc aconseguit en el món del rap, potser? El senyor, per exemple, deia que ell havia anat a Grècia i que s'havia trobat que el públic, quan una persona sobre d'un escenari parlava, hi havia com un respecte supergran. Aquí potser és una cosa que hem de treballar i que hem de millorar, no? En aquest sentit. Podria ser. No vull donar lliçons a ningú, però és molt probable. No, però que està molt bé el tema que deies de que tu escrius de normal amb un beat, però sí que és cert que les teves lletres agafen molt de sentit quan no en tenen. Exacte, sí. Que és curiós. Arrel d'això ens agradaria també fer... Bueno, teníem una secció que hem fet només un cop en el programa, però ens agradaria saber una miqueta com escrius, de quina manera ho fas. Doncs això és una secció que tenim que es diu El Mètode, que normalment el que fem és parlar d'artistes nosaltres suposant, però ara que et tenim aquí doncs ens agradaria que tu ens diguessis sobre les premisses que nosaltres normalment comentem o preguntem, com ho fas. Molt bé. La primera d'aquestes seria el lloc. Quin és el lloc on Nudrama, de normal, escriu lletres? És una mica variable. Les acceptem, les variables, aquí. Fantàstic. Jo contemplo, des del moment en què estic passejant pel carrer i hi ha qualsevol cosa que em permet alliberar una idea, alguna cosa que em susciti una imatge, doncs aquesta se'n pot anar al bloc de notes del mòbil, el que deia. No puc anar sempre amb una llibreta a sobre i, per tant, amb el que tinc necessito escriure, perquè com que tot és tan efímer, les idees són tan efímeres, necessito que es facin paleses. I després, amb la tranquil·litat de la meva habitació, ha sortit molta cosa, i fins i tot alguna vegada al mig d'un turó, a una muntanya, també ha arribat a sortir cosetes. A l'habitació amb llibreta? Sí, però no ens enganyem, era molt romàntic i s'ha anat perdent, La comoditat d'altres formats al final també l'he acceptat. Bueno, és normal, no? Jo crec. Sí, la rapidesa, quan tu pots escriure digitalment, que és complicat poder-ho fer amb el bolígraf. Ens agradaria saber també el temps, la franja horària en la qual ets potser més, no sé, predilecte a escriure i la duració d'aquesta. Si ets una persona que, per exemple, escriu, jo que sé, 1 minut i prou, deixes la idea tal i després amb el beat, o si realment t'hi poses durant hores, etc. Quan són aquestes idees que recullo, que estan perdudes per el cosmos i les recullo, és super espontani, super curt. De fet, a vegades pot arribar a ser una rima, De dir, hòstia, t'imagines que això rimés amb això? Pum, ja ho tinc, escrit i allà es queda. Però quan em poso a escriure com a tal, poden arribar a passar, m'he arribat a trobar les escriptures nocturnes, d'aquelles que m'he arribat a estar fins a les 3 de la nit allà perquè això no s'acaba, i sí que és veritat que quan encaro una cançó, una escriptura, el que sigui, no m'agrada deixar-la a mitges, perquè vés a saber si em torno a trobar en aquell estat d'inspiració que em permeti. Per tant, quan ens hi posem, hem d'acabar, encara que siguin les 4 de la nit, però hem d'acabar. Que veus que el joc aquell està no parar de funcionar i tu l'estàs emplenant. I també, de la mateixa manera, no intentar forçar. Si allò no està sortint, deixem-ho. Però és complicat trobar l'equilibri entre una cosa i l'altra, no? Sí. Trobar l'equilibri entre ho he d'acabar i... No millor que no ho forci. Totalment. Et costa, en certa manera, trobar l'equilibri. A vegades sí, però has d'acceptar la derrota, entre cometes. Hi ha moments que, per això, amb la meva premissa de no vull arribar a escriure res que sigui banal pel simple fet d'estirar, de tirar de la corda, això a vegades fa que no puguis escriure indefinidament. Ferran, la següent premissa. Per acabar, ja en queden 2 només. Ens agradaria saber en quin estat d'ànim normalment Nudrama escriu. Si és quan estàs enrabiat, quan... El nom de Nudrama marca bastant la cosa. Totalment pragmàtic, Sí. Quan vaig començar, evidentment, per això vaig posar aquest nom, veia que de la tristesa em podia treure molt. Per una simple raó, perquè quan estàvem eufòrics o alegres, crec que ens podem dedicar, o ens hauríem de dedicar a viure el moment i poc més. Per tant, em costa molt, en un moment en què estic superalegre, escriure sobre allò, perquè en aquell moment vull gaudir d'allò. Però pots escriure en passat d'allò, no? Absolutament. La cosa ha anat evolucionant i ara
potser he madurat com a escriptor i allò que em pensava que mai no podria escriure, ara de cop m'hi trobo escrivint-ho. Però sí que és veritat que moltes vegades allò que escric és ja ho he dit abans, una manera de canalitzar allò que sento i que no acabo d'entendre del tot, i potser escrivint-ho, posant-hi nom, se'm quadra tot molt més al cap. Molt bé. Que interessant. I per acabar, després, classe de filosofia gairebé, o sigui, estic aprenent una de coses. Sí. Per acabar, ens agradaria saber quins són els extras que Nodrama utilitza per escriure. Jo què sé, un té d'herbes del Marroc i una sèrie tailandesa sobre no sé què, el que sigui. Què utilitzes per inspirar-te? No està molt definit, però si m'hi poso a pensar, he arribat a trobar-me amb postures estranyes, estirat a terra, com quan realment estic en aquest moment en què les coses venen, em pots tenir estirat a terra a l'habitació, que si em veiessis entrar dius, què està passant aquí? O sigui, estàs fent un ritual o estàs escrivint? Tu en una És bona aquesta. En una partida de Twister treus un EP, no? Absolutament, Vale. absolutament. De Cada postura és una barra. Clar, joder, no jugarem amb ell perquè ens treu l'alt disc de l'any, saps? Clar, sí, per qui aniria. I poc més, en realitat no... Cap ritual, no. A mi m'agrada encendre incens, per exemple, jo què sé. Interessant. Però no m'hi he arribat a trobar. No? Doncs fins aquí el mètode. Molt bé, fantàstic. Ostres, a mi la imatge aquesta de Nodrama en punts diferents de l'habitació fent postures estranyes és una cosa que està al meu cap ara mateix, Que no es malinterpreti per això, Sí, exacte. Sí, que no es malinterpreti. Per acabar aquesta primera part de l'entrevista, dues cosetes més. La primera, et sents còmode amb el Nodrama actual? I quin Nodrama creus que tindrem en un futur pròxim o en un futur llunyà? Jo crec que el Nodrama actual, en realitat, com en moltes etapes de la meva vida, és l'acceptació d'aquestes noves fases que entren a la meva vida i que em fan sentir còmode. I, per tant, jo crec que estem vivint, o he estat vivint sempre, transicions. Hi havia moments en què m'omplien més unes coses i moments en què m'omplien més unes altres. És curiós perquè quan era més jove sempre pensava que un artista havia de ser molt coherent, però ser coherent en realitat vol dir saber acceptar cada fase en què et vas trobant. I de manera natural i orgànica han arribat aquestes noves fases. I els canvis també formen part, no? Potser d'aquesta coherència. Totalment. Si canvies com a persona, canvies com a artista, no? Etcètera. Però què li diries tu al Nodrama del passat? Si poguessis parlar amb ell, i sobretot tu estàs d'acord amb el missatge que difonies, perquè ho vam parlar amb el Dami el dia que va vindre, que ell estava super d'acord amb el que escrivia fa temps. Sí, de fet, un petit parèntesi, recordo que quan fèiem el Rap en Rap vam entrevistar en Ricard i tu deies que una de les teves preocupacions era jo, en un futur, estaré orgullós de les meves lletres del passat. Mira, tal qual. Sí, per sort, en quant al missatge, el que volia transmetre, sí, perquè al final era jo, vaig passar per aquelles fases i les puc veure passat un temps i entendre-les, comprendre-les i saber per què en aquell moment aquell nen adolescent deia allò, perquè realment necessitava dir-ho. Ara, potser el format, la forma, és el que ara mateix no combregaria. Bàsicament perquè això que deia, no? He madurat, he evolucionat com a artista i, per tant, les coses ara les encararia diferent. Per exemple, el Nodrama de diàspora, per exemple, li diria: calma't, no ho facis tot tan críptic, permet-li a la gent entrar una miqueta més al teu món, perquè si no et queda tot per tu, sí que és més generós. I ara no diria que he simplificat el missatge, però sí que és una mica menys críptic, en tot cas. Sí, de fet, si et sembla bé, després per banda romanès compararem una mica més d'això. Abans, però, i per acabar aquesta primera part de l'entrevista, també voldríem parlar de la sèrie de Vademecums, que el 2021, si no m'equivoco, es va acabar. Una sèrie que va durar del 2013 al 2021. 2012. Però abans n'hi ha, no? Clar, el 2013 Sí. potser és el primer que està a YouTube. El primer que està en el canal de Vademecum. Abans n'havíem penjat un altre canal, el 2012 va ser el primer i fins al 2021. Per qui no ho sàpiga, Vademecum Fam, un canal de YouTube amb Nodrama, Rarenami, Vian i Gori Houdini, que cada any publicaven un tema amb el seu corresponent videoclip. Des d'aquí, crec que ho podem dir així, creiem que és una de les millors coses que s'ha fet de rap en català, així és clarament. No sé si tu vols afegir-hi alguna cosa al tancament d'aquests Vademecums. Per mi segueix un cop més l'estela d'allò que deia de les etapes. Va ser una etapa fantàstica, va tenir sentit en el moment que hi va ser i, evidentment, tot ha acabat amb la millor relació possible entre nosaltres. O sigui, són els meus amics, és el meu germà i no hi ha res més a dir. Simplement tocava que s'acabés i ha acabat bé, crec.
Perfecte. Qui no hagi escoltat els Vademecums, que se'ls escolti, que passi pel canal de la Vademecum Fam. Ara, però, el que farem serà entrar una miqueta més en romanesco. Primer n'escoltem un tema i després en parlem amb més detall. M'emporto galetes amb eritritol, allà com vaig sempre i té mèrit i tot que al mig de l'hivern torni a haver-hi tritons. Com pot ser que veure-ho em generi tristor? És com si els humans ja ho haguessin vist tot i per molt que el món es consideri mig mort, que jo em senti fora i que jo em senti sol, només cal que numeri opcions. Plantar un arbre, publicar un llibre amb la cel·lulosa d'aquell arbre deixant-lo viure, que surti de la seva fibra i toqui la fibra. Crec que només quan es fa d'aquesta manera tot s'equilibra. Material de pesca a l'estómac d'una balena japeruda. Em mata de pena sentir com demana ajuda. Les ones l'empenyen a una platja de Cuba i la consciència... Bé, acabem d'escoltar Grip, un dels temes de Romanesco, aquest treball que ha publicat Nodrama, produït per R3, un EP de 5 temes. Per qui no ho sàpiga, jo ho vaig haver de buscar. El romanesco és una planta comestible de l'espècie de la col. Es tracta d'un híbrid entre el bròquil i el bròcoli. No sé si ho sabies, Ferran. Ni puta idea. Em sonava salsa per calçots, imagina't. Jo sí que hi veig una certa relació, perquè tu confons amb el romesco. Per això. Jo sí que hi veig una certa relació amb aquest món natural que reivindiques, però no sé si hi ha un pas més enllà que no he entès del concepte que hi ha darrere de romanesco. El concepte de romanesco es pot entendre molt bé amb la tornada de la cançó que li dona nom al treball, romanesco. Allà dic que me'l miro, el romanesco, i em porta a llocs de manera molt ràpida, no? Perquè el romanesco, a part de ser això, com molt bé dius, també és una de les poques formes vegetals a la natura que té formes fractals. Les formes fractals són aquelles formes que tenen una geometria perfecta, és a dir, que la relació que hi ha geomètrica entre un cos i l'altre és perfecta. És que són macos, És espectacular. A nivell visual, visual és molt potent. També ho pots trobar en una flor de girassol, per exemple. Si te la mires de prop, és espectacular les formes que dona. I que això ho doni la natura per si sola, em sembla encara més espectacular, no? És per parar-s'hi a pensar i per estar davant d'un romanesco una estona i mirar-lo. I escoltar-se l'EP, després, correcte, saps? En plan, correcte. Clar, és tot un pack. En aquest cas, com dèiem, romanesco, produït per R3, no hi ha cap col·laboració vocal, entenc que és una cosa bastant teva, no sé si es va plantejar en algun moment que n'hi hagués alguna. No, fa molts anys que no n'hi ha cap, en general. O sigui que ja no hi comptava, la veritat. No hi comptaves. Nodrama, com sabeu, ens té acostumats a viatges per l'univers i per l'ànima humana. A romanesco, però, el que hem vist és que també hi ha com una crítica al sistema actual. Veus un canvi de xip en aquest sistema, com dius a Grip? Mira, en un nivell personal, quan em comentàveu allò de l'evolució que hi hagi en l'artista, sí que he de comentar que això és una de les coses que li diria al meu jo d'abans, que abans em feia més por mullar-me, perquè creia que no feia falta, però en el fons és una manera també de ser més generós amb el teu públic i de permetre-li entrar en el teu univers, i les coses no tenen per què descontextualitzar-se sempre. Quan jo faig música no parlo de política, quan faig política no parlo de música. Però és que tot lligat. No mullar-te és mullar-te. Exacte. És un gran problema. Absolutament. I a mi m'agradaria saber, tu creus que els teus oients necessiten alguna cosa de precedent per entendre bé l'EP? Necessiten alguna mena d'indicatiu? Mira, i què els hi podries dir? I pensava una mica, si algú es topa amb romanesco d'un dia per l'altre, ostres, pot ser una mica un xoc. O sigui, clar, Nodrama som des del 2010 fent un estil que ha anat evolucionant. No dic que se m'hagi d'escoltar tota la discografia, però entenc que no és un treball que qualsevol oient de rap mitjà de cop es posi i pugui entendre i entrar directament. És un estil molt particular. A romanesco també hi ha
unes instrumentals que ratllen una mena de drumless. De fet, el nom en codi, el nom clau de l'EP, quan el treballàvem, es deia Nu Drumless. Ah, sí? Sí, perquè les instrumentals no tenen percussió com a tal, i són així molt ambient i tal. Vull dir que és molt particular, no? I en quant a això que deies del missatge social, jo li tenia molta tirri al rap social bàsicament perquè no m'agradava com a oient i pensava que no tenia una forma interessant. Jo crec que contingut i forma han d'anar molt lligats i he aconseguit estar còmode amb expressar el que a mi m'inquieta de la societat, però no pel fet de que sigui social, sinó perquè m'inquieta a mi en el meu dia a dia. Per tant, forma part de mi. De fet, crec que en general s'ha malentès, no?, el que és rap polític o social i s'ha associat a un rap molt concret, i a vegades el que no s'ha explicat bé o que no s'ha vist bé és que hi ha rap que en teoria no consideres polític o social i que té un contingut polític superintens, com és el cas d'aquest treball, que té 1000 lectures, però una d'elles pot ser aquesta lectura més política, més... Totalment. Sobre el sistema, etc. I entrant a matisar, no per ser rap social, té per què ser rap pamfletari, diguéssim, no? I aquí és les capes que hi podem afegir. Sí, suposo que tu deies aquesta cosa, que aquest rechazo que et produïa el rap social perquè l'associaves al rap pamfletari, no? Segurament, i es pot fer rap amb contingut social, amb contingut polític, sense ser pamfletari, que és el que tu comentaves. Una cosa que també et volíem comentar a tu, que portes anys fent rap en català i que demostres amb les teves lletres un lèxic superric, un vocabulari superampli, ara que es parla de la música catalana feta amb castellanismes, amb un català potser poc genuí, com ho veus tu, tot això? Si em poso a parlar des d'un punt de vista sociolingüístic, jo penso que no hauria de ser un problema. Jo des del moment en què va aparèixer la Peun Gang vaig pensar que era el millor que li estava passant al rap en català, o el català entre els joves. La qüestió és que el català avui dia, tal com el tenim de salut, soni atractiu per al màxim nombre de gent possible. I si això és a base de fer un català no correcte segons un diccionari, endavant. Ara, com a persona que té molt propera a la llengua i tal, crec a nivell superpersonal que no és necessari que hi hagi tants castellanismes, però si funciona d'aquesta manera, endavant. A vegades s'han de sacrificar segons quines coses perquè arribi. Doncs si aquests són els sacrificis, benvinguts siguin. Sí, perquè a més jo crec que a més és bo perquè després es consumeixin obres com la teva, perquè si la gent els hi entra el català més fàcilment gràcies a gent que no l'utilitza tan correctament, segurament després també aquesta gent pugui consumir. Totalment. Jo crec que sí. Doncs jo ho trobo positiu. Estic super d'acord amb el que heu dit i jo potser hi afegiria aquesta gent que es queixa de cançons amb un català no supergenuí i tal, que escoltin altres artistes com No Drama i que els reivindiquin, en comptes de criticar tant, no? Que també reivindiquin les coses que hi ha que estan fetes en un català més genuí, més correcte. Que pot existir. O sigui... Clar, i el que també s'ha d'acceptar és que no tothom té per què jugar tots els papers. Exacte. Si hi ha d'haver una persona que faci un rap més desenfadat, més de festa, més superficial, en el millor sentit de la paraula, que el faci. No tinc per què fer-lo jo, diguéssim, no? Per tant, cadascú que jugui el seu paper i el jugui al màxim de bé possible. I que es respectin molt tots. d'acord. Totalment d'acord. Passem al bonus track de l'entrevista, les dues últimes preguntes que fem sempre. Qui escoltes actualment? No ha de ser només de rap, a nivell de música. Doncs t'anava a dir que ara mateix de rap escolto molt poc, la veritat. Em van arribant algunes cançons i tal, però, ostres, últimament, no sé, pot sonar molt poc rap, però precisament vaig estar escoltant l'últim àlbum de Pau Vallvé o l'últim àlbum de Sousa o grups així més pop. Sempre estic posat als Estats Units amb alguns referents que sempre tinc, O7 Shake, Frank Ocean, però no sé, cada vegada també m'obro més portes a permetre'm que simplement el que tingui a la llista de reproducció m'agradi i prou, no respongui a cap gènere ni a cap etiqueta. Perfecte. I amb qui t'agradaria col·laborar en un futur? La fem sempre, normalment diem una opció viable i una opció fantasiosa. Doncs, mira, per una banda, quan vaig col·laborar amb el senyor Oca, ell em va demanar de col·laborar i a mi em va fer molta il·lusió i li vaig deixar que ell tirés i decidís com seria aquesta col·laboració, i ho va fer amb una base molt de rap, molt clàssic, molt lenta. Jo m'adapto al que sigui quan hi ha col·laboracions,
però he de dir que no és el que a mi m'hauria sortit del cor. I, per tant, ens queda pendent, pot ser que passi, una segona col·laboració en què investiguem altres gèneres en què jo hi estaria més còmode. Hi haurà el volum 2 Jo crec que sí. de Jugend. I per altra banda, la més fantasiosa, no per un nivell inabastable, sinó per un nivell que és difícil que quadri, el Gordo del Puro és un tio que a mi m'agrada molt com escriu. El que passa és que és una persona bastant penjada i li he dit jo, i ell m'ha dit que li agrada el que faig, jo li he dit que m'agrada el que fa. Ho tinc present, de fet hi ha comentaris a romanesco al YouTube d'ell. Sí, exacte, és un tio que li agrada molt el que faig, però Tenim exclusives, les vegades que jo li he demanat de fer una cançó, diu, jo què sé, estic molt liat, tio. Per tant, vés a saber si passa o no. Sí, de fet, les seves intervencions en Extraño Ways i així, més que cançons són discursos, no? Sí. Allò, alguna coseta que deixa anar per allà. Bé, m'agraden les dues opcions de quilòmetre zero, per tant, esperem que Són molt factibles. es produeixin les dues. Ara passarem al bombo o caixa. Bé, el bombo o caixa, com sempre, dues opcions, en tries una i ens argumentes, si vols, per què. La primera la fem sempre, Biggie o Tupac? Biggie, sens dubte. Sens dubte, el un punt flow més. en persona, una persona superversàtil i que porta el ritme a la sang, espectacular. No hi ha cap dubte, Sembla ser que no. La segona, rap o poesia? Hòstia, Aquí m'has fotut. A tocar la fibra, Em sap greu, però aquí em mullaré poc, La meva situació ha sigut sempre que sempre m'han etiquetat com a massa rap per la poesia i massa poesia pel rap. Crec Per tant, que estic defineix bastant bé. entre dues aigües aquí insalvables. I com a oient / lector? No ens enganyem, jo porto fent rap des del 2010 i escoltant-ne des del 2006, per tant, ho porto a la sang. La poesia ha arribat després i m'ha semblat interessant, però no sóc un consumidor de poesia tan habitual. Hi ha algun poeta que diguis... Casasses, Enric Casasses. Sí, el referent? Sens dubte, sens dubte. Si escolteu UH, és una cançó de 10 minuts, cançó recitada. A mi em va semblar molt més rap que moltes coses que ho volen ser. De fet, he llegit poquet de Casasses, però em sona que els vostres universos poden... Abans que deies col·laboracions... Compte. Sí, poca broma. On és? Enric, heu de col·laborar. Missatge, Vale, la tercera, Barcelona o Sant Joan de les Abadeses, que per qui no ho sàpiga és on va néixer Nodrama. Doncs, malauradament, tot i que trenqui amb molts dels meus ideals, després de viure 10 anys a Barcelona, he de dir que a dia d'avui respon molt més a les meves inquietuds i a les meves necessitats. Per tant, ara em funciona més bé estar a Barcelona, la veritat. Perquè avui no n'hem parlat, perquè ja n'havíem parlat en d'altres entrevistes, ja n'havies parlat, però suposo que en certa manera a nivell cultural trobes que Sant Joan de les Abadeses està una mica, i qui diu Sant Joan de les Abadeses diu Girona fins i tot, que Sí, està un pèl molts pobles. aïllat, no?, a nivell cultural. Sí. La quarta, Seny o Rauxa? Ara mateix, a la meva vida, hi ha més seny que rauxa. I en percentatge? Bueno, jo també opto per un concepte que és seny enrauxat. O sigui, deixar volar el seny, i això pot ser la rauxa més gran del món. És el que us deia. Escriure una cançó pot ser la festa més gran que et motis. No té per què ser una cosa seriosa. Volar tocant de peus a terra. Exacte. Que m'agrada dir a mi. I per últim, abans has parlat de dos referents que sabem que tens. La cinquena, Frank Ocean o Tory Lanez? Frank Ocean. En aquesta etapa de la meva vida, sobretot, és una persona molt intel·ligent, que té una visió molt interessant de la música, fins i tot. Ha hackejat el sistema de la indústria musical, va firmar un contracte amb un segell i després ell mateix els hi va fer la jugada, va treure 2 discos expressament per poder sortir d'aquell segell i ser lliure. Vull dir, és una persona que s'ha passat el joc en aquest sentit. Tory Lanez està molt bé, a nivell de ritmes m'ha influenciat molt, però ara mateix Frank Ocean continuarà sent més un referent. Hi ha alguna cançó o algun àlbum, si vols, de Frank Ocean que diguis... Home, l'àlbum suposo que està clar, però vull dir, alguna cançó que hagi tret fa poc i que diguis, mira, em va agradar molt, Doncs per recomanar als nostres oients. Sí, jo, sens dubte, hi ha una cançó del seu àlbum Blonde que es titula
White Ferrari, Ferrari blanc, que per mi, això sí que em porta un altre món, en el seu sentit. Sí, és espectacular. Et fa viatjar, no? Sí. Molt ràpid. Si et sembla bé, Ricard, doncs passarem a comentar les novetats musicals de les últimes setmanes. Anem-hi.